Gràcies. Avui tenim una altra vegada, no sé quantes fan perquè ja no han tingut algunes vegades, a la Rosa Maria Codines. La Rosa Maria Codines és mestra, llicenciada en Geografia i Història, va estar molt de temps al SEDEC, ha treballat durant molts anys i treballa encara a l'inspecció, és expresidenta de l'Òmnium, però sobretot és una activista que ha sigut la que ens ha portat. Ha sigut un dels pals de paller que hem tingut aquí, en aquesta ciutat, durant tant de temps, i continua i continuarà sent. Per tant, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació una altra vegada i moltes gràcies per portar-nos un tema tan candent com aquest de la llengua, de la immersió lingüística. Avui tenim una persona que la volem fer heroïna nova, que és l'alcaldessa de... Banyuls, es diu? Banyuls, l'alcaldessa Banyuls, que a França els hi ha prohibit fer els plens en català i ella continua fent els plens en català. Per tant, tota aquesta gent sí que se'ls ha d'agrair l'esforç i tot el que estan posant. Rosa Maria, Banyuls, moltes gràcies. Bé, bon dia a tots i a totes. En primer lloc, felicitacions per persistir. A tots. Per ser-hi aquí cada dia, cada dimarts, ser-hi sempre, perquè la nació catalana és perquè persistim, perquè ja fa molt temps que persistim, i això ho sabem. Per tant, un agraïment profund per aquesta constància vostra, aquesta tercera joventut, aquesta taca d'oli, i des de la meva perspectiva, un agraïment profund per cara ser-hi. Per tant, moltíssimes gràcies. En segon lloc, dir-vos que aquesta independència anhelada, que encara la portem, la tenim i la busquem, doncs aquesta independència nostra, del nostre cor, de la nostra ànima, del nostre sentit, avui, amb el que us diré, té més sentit que mai. Perquè avui us vull explicar la immersió lingüística, és a dir, la llengua. Sense llengua no hi ha país, no n'hi ha. O la cuidem, o l'estimem, o la protegim, perquè és una llengua minoritzada, o no tenim país. Per tant, aquesta és una part essencial de la nostra essència, del nostre estil, de la nostra manera de viure, de la nostra manera d'entendre el món, és l'ànima de la nostra nació. Val? Llavors, el que jo us explicaré, i de manera resumida, és
quan sentim a la televisió, als mitjans de comunicació, que diuen s'ha de protegir la immersió, la immersió lingüística. Quan sentim tot això, què vol dir això? És a dir, quin significat té a l'escola nostra la immersió lingüística? D'acord? És un tema llarg, evidentment. Aquí s'hi barreja molta ciència, també. Persones que l'han estudiat, que ho han posat en pràctica en altres països i no en Catalunya. Faré una conferència per explicar, perquè és un tema llarg i és un tema que s'ha estudiat també i s'ha posat en pràctica en diversos països, no només a Catalunya. Per tant, el que us faré és un resum del que vol dir la immersió lingüística, d'acord? En primer lloc, us faré una cronologia d'anys per veure com hem arribat, què ha passat, on hem arribat per aplicar aquest programa d'immersió. I després us respondré unes preguntes que jo mateixa he fet a fi efecte de que pugueu comprendre millor què simbolitza aplicar la immersió lingüística. I per últim us diré quina és la situació a parer meu i també a parer de companys que doncs, treballem en aquest camp, quina és la situació actual d'aquest tema. D'acord? Per tant, en primer lloc, us dic una mica de cronologia històrica arrelada als anys. El novembre de 1975, mort el dictador. El 1976 s'imparteixen els primers cursos de reciclatge per a mestres organitzats per l'Institut de les Ciències de l'Educació de la Universitat de Barcelona. El 1977 hi ha les primeres eleccions democràtiques. El 1978 s'instaura la Generalitat Provisional. El conseller d'aquell moment d'ensenyament, el senyor Pi i Sunyer, amb l'equip Guitart Noi. En aquest moment es fa un reial decret en el qual s'incorpora la llengua catalana a l'escola. Abans no hi era. Jo mateixa vaig fer tot l'aprenentatge en llengua castellana. I els que sou aquí, tres quarts del mateix. Esteu d'acord, que sí? Per tant, aquí, en aquest punt, s'incorpora la llengua catalana a l'escola. I el dos, però no en la seva totalitat, eh? És a dir, amb algunes matèries, és a dir, ja s'obre aquesta porta. El dia 2 de maig del 78, aquesta Generalitat Provisional crea, atenció, el primer que crea la Generalitat a Educació i Ensenyament, que es diu el Servei d'Ensenyament del Català, conegut amb el nom de SEDEC. Miro la Carme Mas, que ella també hi va treballar amb aquest servei, i jo també amb molt d'honor, eh que sí? Molt d'honor. I molts el vam servir, eh? La Maria, a l'escola que era, tu també a la teva escola, és a dir, vam posar en marxa aquest servei la Generalitat i es va aplicar aquesta política al servei, d'acord? Derivada d'aquest servei. El 1979, atenció, s'aprova l'Estatut de Catalunya. El 1982 es generalitza l'obligatorietat de l'ensenyament de la llengua catalana, atenció, amb una o dues assignatures. El 1983 el Parlament de Catalunya en aquell moment aprova la Llei de Normalització Lingüística. L'aprova, atenció, important aquesta dada, amb majoria absoluta i hi ha una abstenció. Aquest any, 40 anys d'aquella llei. En aquest moment precisament quan s'aprova aquesta llei, neix el programa d'immersió lingüística. Aquest programa neix perquè es mira al Canadà. O sigui, la mirada és cap al Canadà. Jo us faré una mica de resum. Va? Per adquirir la llengua francesa dels anglòfons. És a dir, allà hi ha la llengua anglesa, hi ha els francesos, per adquirir aquesta segona llengua. Va? En aquest mateix moment neix una eina molt útil, que es diu
plans de normalització lingüística. A Tarragona n'hi havia un importantíssim. Tots els barris de Ponent, incluïda Vilaseca, jo hi havia anat, en formació que es feia, Constantí, tot el que és els barris de Ponent, es va posar un pla de normalització lingüística, en el qual hi va participar la Diputació de Tarragona, que injectava una quantitat considerable de diners perquè es pogués fer molta activitat didàctica als centres i aquests centres poguessin desenvolupar, doncs, activitats en llengua catalana. D'acord? El 1985-86, fixeu-vos la dada, hi havia 343 centres que ho feien tot en llengua catalana. I d'aquí fins on hem arribat avui, on la llengua vehicular, malgrat puguem pensar que la situació no és la que desitjaríem, però els que hem viscut, ho hem dit abans, quan la llengua castellana imperava, avui els nostres nois i noies tenen tot el material en català a l'escola. Els nostres professionals, els nostres professors, saben la llengua. Aquests professors la utilitzen. S'hauria d'utilitzar més, s'hauria, ja us diré després. Però l'avanç és considerable. És el reducte que tenen i per això ens ataquen constantment. Perquè és el reducte. Per tant, els alumnes avui tenen els llibres en català i la llengua castellana esdevé una segona llengua. D'acord? Tot i que a l'acabar l'ensenyament obligatori, ho sabeu, els objectius que s'han d'aconseguir han de ser iguals, llengua catalana i llengua castellana. D'acord? Bé, el restabliment doncs del català en el lloc que li correspon com a llengua de Catalunya és un dret i és un deure irrenunciables del poble català, que han de ser respectats i protegits. I en aquest sentit cal estendre el seu coneixement en el si de la societat catalana, a tots els ciutadans, qualsevol que sigui la llengua que parli habitualment, dins d'una concepció global en què tots els ciutadans acceptin l'ús d'una llengua i l'altra i que arribin a conèixer, a sistematitzar-les i assumeixin la recuperació de la llengua com un dels factors d'identitat del nostre poble. Per tant, conclusió, tots els infants de Catalunya, tots, i quan dic tots vull dir tots, els que arriben, d'acord, tenen dret a aprendre-la i a parlar. Per això l'administració ha de posar tots els mecanismes perquè això sigui possible. D'acord? Quins mecanismes legals ha posat el departament? No? Doncs la llei 12 del 2009. Llei 12 del 2009. Del 10 de juliol. La que és coneguda com la LEC, que és la Llei d'Educació de Catalunya. És la nostra llei. És la que hauria de manar per tot arreu. D'acord? I s'hauria d'acabar de desplegar. El seu articulat, atenció, a l'article 11, diu, atenció, el català, llengua vehicular i d'aprenentatge del sistema educatiu. El punt 2, els alumnes, molt important, molt, que és, hi ha gent que voldria que això no passés, però no, els alumnes no poden ser separats en centres ni en grups per qüestió de llengua. Volem un sol poble. Un. No separem els nens quan arriben a l'escolarització. Tu ets castellanoparlant, escola castellana. Tu ets pakistanès i parles l'anglès allà. No. Per tant, el sol poble vol que no se separin els infants per qüestió de llengua. Bon dia, Pilar. I un altre punt important que remarca aquesta llei, fixeu, se li diu atenció individualitzada. Sabeu què vol dir això? Vol dir, la llei, diu que quan una família arriba i considera que el seu fill vol que faci l'aprenentatge de la lectoescriptura, és a dir, de llegir i escriure, en llengua castellana, hi ha dos oficials, castellana i catalana, arriba la família i diu, fa una sol·licitud, perquè ho recull la llei,
què pot ser escolaritzat en llengua castellana. Va? Però escolaritzat només en l'aprenentatge de llegir i escriure. Per tant, aquella mestra d'educació infantil que rep una criatura de P4, de P3, de P5, de primer, de segon, ha de fer l'aprenentatge de llegir i escriure en castellà, aquí, i amb la resta d'alumnes en català. D'acord? Perquè és un dret que recull la llei. Quan arribi a segon, s'ha acabat. Perquè s'entén que ja ha fet l'aprenentatge de la lectoescriptura amb aquesta llengua que sol·licita i que té dret perquè li recull la llei. Per tant, aquest dret continua existint. No el confongueu, ja us ho explicaré, amb el 25% diferent, un altre tema. L'articulat 11 de la llei 12, però l'articulat 15 diu el Departament d'Educació, per tal que el català mantingui la funció de llengua de referència i factor de cohesió, ha d'implantar estratègies educatives, i aquí ve a lo que m'ocupa, d'immersió lingüística, que n'assegurin l'ús intensiu com a llengua vehicular i d'aprenentatge. Els centres, doncs, hauran d'adaptar els horaris a les característiques, atenció, dels programes d'immersió lingüística. Per tant, aquesta llei ho recull, i ho recull molt bé. Depèn de nosaltres, no?, de que els poders doncs, actuïn. Dit això, pregunta, què és, doncs, la immersió lingüística? Què és? Mireu, la immersió lingüística és una metodologia d'aprenentatge de llengües, una manera d'ensenyar-les, d'acord? Els trets que la defineixen, els trets comuns, els claus, d'acord? I que alhora la diferencien d'unes altres metodologies, és, primer, que els programes d'immersió, d'acord? Com a model pedagògic, és per ensenyar una llengua segona. És a dir, l'alumnat porta una llengua 1, abans, ja faré esment, gairebé la majoria dels alumnes que teníem aquí portaven la llengua castellana, ho sabeu? Però avui el panorama ha canviat. Avui ja no només porten la llengua castellana. Hi ha moltes altres llengües que porten de casa seva. Val? Porten el xinès, porten l'àrab, no? Per tant, la immersió continua sent supervaluosa, perquè és perquè aprenguin aquesta segona llengua, la segona, que és la pròpia, que és la del país, que és la nostra. Val? Per tant, el que es pretén és adquirir aquesta competència comunicativa en aquestes dues llengües, sense que l'aprenentatge d'una de les dues comporti la pèrdua de l'altre. És tal fins a aquest punt, és tal fins a aquest punt que, clar, han de prendre les dues oficials, no? Dues, català i castellà, d'acord? El castellà està per tot arreu, ja ho sentiu, la televisió, els mitjans, tot. Per tant, està integrada aquesta llengua, ja la tenen, fins i tot si són xinesos, la tenen. Tant del que es pretén és de reforçar aquesta llengua 1 d'aprenentatge, que és la llengua catalana, d'acord? Aquest és un punt important. Però es valora molt avui la llengua materna. Tant és així, mireu si es valora, que estem impulsant cursos d'àrab a través d'un conveni de la Fundació Hassan II del Marroc i l'Estat espanyol, que ens porten professors d'àrab i que com a activitats extraescolars s'ofereixin als alumnes d'àrab, perquè és molt important que sàpiguin la llengua materna. L'Associació de Mares Xineses a Tarragona, d'acord, que són a tot Catalunya, impulsen formació de xinès als seus fills, perquè no es perdin. Els romanesos, també, l'escola els ha agafat amb aquesta protecció, amb aquest paraigua de protegir les llengües, i ha agafat aquestes llengües maternes d'aquests nens i nenes i amb horari extraescolar, molt singularment, a vegades, com a assignatura variable, que també es fa, poden impartir aquestes llengües que són les llengües maternes, les que porten la canalla. D'acord? Sí? Aquest és un punt. Segon,
Segon punt de tret de la immersió. Desconeixement inicial de la llengua de l'escola per part dels alumnes. És a dir, un alumne xinès que arriba, ja no només castellà, perquè avui ja us he dit que la població ha canviat, ja no només tenim gent castellano parlant. Doncs aquest alumne no sap res de català, res, desconeix aquesta llengua. Per tant, la llengua de l'escola la té diferent de l'aquesta criatura que la parla a casa. Tant li hem d'introduir aquesta nova llengua. I aquesta nova llengua la introduirem amb el programa d'immersió. D'acord? Ja us diré. Els programes d'immersió compten amb professorat, comptaven amb professorat. Ara ja no, us diré per què. Quan es va iniciar la immersió, el professorat entenia a tots els seus alumnes, perquè la majoria eren castellano parlants i la llengua l'entenia. Però què li passa a un professor o a un mestre que li està arribant tres xinesos i que entre ells parla xinès? Què li passa a un professor que li està arribant, com tenim aules que estan al 60-70% de magrebís, entre ells parlen ara? El profe no s'entera de res. M'explico? Per tant, fixeu-vos, ens ha canviat el panorama. Abans el profe els entenia, ara no els entén. Per tant, quina és la llengua que funciona de cohesió, que funciona fort? La catalana. Per això l'hem d'aguantar. Per això l'hem de posar ben forta, perquè és la que ens ajudarà a fer de cohesió. M'explico? Sí? I alhora és la llengua pròpia. Doncs, per aquest motiu, la llengua en aquests programes esdevé la llengua vehicular de les activitats d'ensenyament-aprenentatge. És a dir, la llengua que hem d'utilitzar és aquesta, la catalana, i la utilitzarem com? A P3, directe, directe. I com? De llengua oral, bàsicament oral, tot oral, perquè primer estem amb l'oral. Si parlem bé, escrivim bé. Això és una cosa així. És a dir, si pensem bé, si estructurem bé el cap, tot l'altre ja segueix. Per tant, si hem de reforçar això. I com ho farem? Com ho farem? Bàsicament amb activitats molt comunicatives. Molt. I la mestra sense rendir-se mai. No es pot rendir. Sempre ha de fer una correcció sutil, no pot canviar, no pot canviar de llengua a P3, a P4, a P5, a primer i a segon. D'acord? Són les característiques. Podria allargar-me més, perquè aquest és un tema... és nostre. Que és meu? Que és meu? Bé, d'on surt aquesta metodologia? Us ho deia al començament. D'on surt? La primera experiència que es porta a terme és al Canadà, el 1965, val? A l'escola de Saint Lambert. El 1963... uns pares van estar molt preocupats, aquesta escola, per haver constatat que els seus fills i filles, en acabar l'escola, tenien moltes dificultats i llacunes en francès. Eren anglòfons, la llengua que parlaven a casa era el francès, ho sabeu, no?, que el Canadà té l'anglès i el francès. Per tant, van estar molt preocupats i a partir d'aquí consideraven que això era un impediment per les seus fills i filles per poder integrar-se al món laboral, que tindrien una mancança. Val? I aleshores, dos anys després, aquesta escola es va posar en marxa aquest sistema, aquesta manera de treballar, a través de la immersió. I es va fer immersió en francès. Un altre lloc que també s'hi va treballar molt és a Finlàndia, la Universitat de Vaasa, concretament. Va portar uns estudis molt importants, perquè fixeu-vos, Finlàndia té dues llengües oficials, dos, el suec i el finès. La comunitat finesa, val, ha d'aprendre el finès, però ha d'aprendre el suec. I la comunitat sueca té el suec i ha d'aprendre el finès. Però què els hi passa, a diferència de nosaltres, a Finlàndia? És que amb aquestes dues llengües no poden anar enlloc, perquè no, són llengües que no són per parlar-les, és a dir, no es troben. Si van a França, si van aquí, clar, a diferència de nosaltres, nosaltres tenim un gegant a la vora, que és l'espanyol, castellà, llengua castellana. Clar, aquesta llengua és parlada per un munt de gent, per tant,
ja té un potencial molt fort. Els finesos no, els finesos no. Els finesos tenen dues llengües molt minoritàries, cosa que els hi obliga als centres a fer un tractament de les llengües brutal. Allí, un taxista, qualsevol, parla l'anglès amb tota perfecció, perquè és la llengua que faran servir per aprendre. Per tant, a Finlàndia van haver d'aplicar el sistema d'immersió i van dur uns estudis molt severs a la Universitat de Vaasa, precisament per treballar la immersió en relació a l'obligatorietat que té l'Estat d'assegurar que aquestes dues llengües s'han de parlar correctament, perquè són el finès i el suec. Per tant, en l'exemple del Canadà i de Finlàndia, amb aquest recorregut, el programa d'immersió copiat entra a Catalunya i nosaltres doncs l'apliquem. Ja us he fet la cronologia. Va? Llavors, l'elecció de Catalunya per dur aquest model d'immersió es va voler fer per possibilitar que tots aquests infants, doncs, aquesta llengua minoritària, tinguessin la capacitat de tenir-la. Quina diferència hi ha entre l'abans i l'ara en l'aplicació? Mireu, en el moment en què es va aplicar en aquell moment, les famílies que arribaven a Catalunya, per exemple, Santa Coloma de Gramenet, barri de Sant Salvador de Tarragona, barri de Camp Clar de Tarragona, aquestes famílies que arribaven, volien el millor pels seus fills i van pensar que amb el domini de la llengua pròpia se'n podrien sortir millor. Per tant, les famílies eren properes a que aprenguessin la llengua catalana. M'explico? És a dir, volien que havien arribat aquí, volien el progrés per les seves famílies, per seus nens, i aplicar aquesta metodologia els hi assegurava que poguessin arribar al lloc, doncs, com els autòctons que es van trobar. En aquest punt us explicaré un exemple d'això que us explico. Em trobava jo avaluant una professora en un centre de Tarragona i aquesta professora tenia a la classe alumnes catalanoparlants, tenia alumnes castellanoparlants i tenia algun alumne magrebí que havia entrat, d'acord? En una aula de pèssim. Aquesta mestra actuava fent de mestra, jo l'estava observant, i amb la meva observació, mentre l'estava observant, veia com estava aplicant tota la metodologia d'immersió, que és fer parlar als infants, fer el retorn sutil, la correcció sutil, és a dir, què menges? Un bocadillo. Ah, t'estàs menjant un entrepà. Que bo aquest entrepà, Com és l'entrepà? És bo? Per tant, mai una correcció directa, una correcció sutil, un allargament de la frase, són metodologia d'immersió. Quan acabe, li dic, escolta'm, que bé, has aplicat la immersió. Carai, com ho has fet això? On us ho ha après? Perquè avui aquest tema està en declivi. Com ho has fet això? Diu, oh, jo vaig tenir la millor mestra del món i vaig tenir la millor escola. I jo dic, i quina escola? Diu, Bonavista, l'escola de Bonavista. I la mestra diu, la Rosa Gairal, la Maruja Aragoncillo. No sé si és per aquí, a vegades hi és. Ja ho sap que li vaig explicar. I diu, perquè miri, jo li explicaré. Jo tenia un ambient tot castellano parlant. A casa meva es parlava el castellà. Els meus cosits en castellà. La televisió en castellà. Jo no me'n podia sortir. Jo arribava a l'escola i allí era el lloc on jo aprenia aquesta llengua a tope. I els profes i les mestres em feien el retorn. Vaig aprendre-la. Si jo no m'arribés a passar això, diu, jo no hauria estat mestra. I així podríem parlar de tanta gent del país. Gràcies a aquesta metodologia han pogut situar-se, fer i conèixer la llengua que és pròpia i que també és demanada. Tant, aquest és un exemple d'èxit del país. I així n'hi ha molts, posaria exemples de gent que ho sabem, Llavors, quina és la modalitat, doncs, que escull Catalunya en relació a la immersió? Quina escull? Doncs aquesta, la primerenca. Perquè podríem agafar una immersió a nivell superior. No, l'agafem
És a dir, nosaltres agafem els infants quan ens arriben ja a la llar d'infants fins a segon, que es considera que l'aprenentatge de la lectoescriptura està consolidat. Per tant, agafem aquí, agafem els alumnes, els immergim en aquesta segona llengua, val? Que és la de l'escola, recordeu, ells porten la seva, per tant, els col·loquem en aquesta segona llengua, perquè durant els primers cursos de l'escolarització aquesta sigui la llengua que ells trobin que és la que s'utilitza, la que es fa, la que s'ha de fer servir, la que agafa l'estructura. No fa massa dies, en una escola d'aquí, a la Pau del Clot, van vindre a gravar nens. Gravaven nens, a veure com havien après la llengua, etc. I li pregunta el que li feia l'entrevista a una noia, una nena d'allà, que estava a tercer de primària. Diu, escolta, com l'has après el català, tu? Diu, no ho sé. No ho sabia. Clar que no ho sabia, perquè havia fet immersió. No ho sabia, que no te n'adones. Ja està, l'aprens, prou, s'ha acabat. Diu, no ho sé, és l'evidència. No ho sabia. No sabia com havia après el català, però el tenia i l'utilitzava. M'explico? Per tant, aquesta és l'evidència. Llavors, aquest programa d'immersió, com us deia, s'ha anat desenvolupant a Catalunya, d'acord? I té dos moments diferents. Aquest primer moment, que és, com us deia, llar d'infant segon, i el segon paquet, que és què? Quan es considera... Bé, sabeu que a vegades heu sentit dir, que diuen, és que a secundària no hi va arribar la immersió. Us he dit això? A secundària, que vol dir l'institut, no hi va arribar la immersió. Fals. Desfeu-ho, això. La immersió s'acaba a segon. Prou. La immersió, com a metodologia, tal qual, després pots aplicar exemples, però s'acaba a segon. Perquè es considera que a partir de segon el que hem de fer és un altre tema, que és usar-la, la llengua. Usar-la, utilitzar-la, enriquir-la, portar-li l'èxit. No, ja hem acabat el programa, ja hem fet com aquesta nena, diu, no sé com l'he pres, però l'ha pres. Val? Per tant, acaba a segon. Per tant, Catalunya va agafar aquest model. Va agafar el model llar d'infants segon. I la segona part és l'aplicació d'això. D'acord? Una altra cosa és després com s'ha fet, com s'ha seguit i què ha passat. Però el model que va agafar Catalunya és aquest. Eh? No m'allargaré gaire perquè podríem parlar fins demà. No. Ja acabo. Ja estic acabant. Llavors, el segon període és l'ús. I ara ja faig el final, Lluís. Què és? Ara no us desmaieu. Quina és la realitat de la immersió a Catalunya? Punt número 1. A les aules els alumnes parlen en llengua castellana majoritàriament. La llengua castellana és hegemònica i està penetrant a les comarques interiors del nostre país, com la Cabra del Camp, com Vilavella, com està penetrant a tota pastilla. 1. 2. S'han incorporat i s'incorporen diàriament, parèntesi, a Tarragona. Matriculem 30 alumnes cada setmana. Diàriament, doncs, alumnes al sistema educatiu. I implica un gran esforç que han de fer les escoles i els mestres per l'acollida emocional i lingüística, aplicant aquestes estratègies que us he dit. 3. La immersió com a tal no s'aplica amb el rigor que s'hauria de fer. No. Recordeu, eh? No s'aplica amb el rigor que s'hauria de fer. Entre parèntesis, no està de moda. Tanco parèntesis. Punt 4. El nivell d'exigència de l'ús de la llengua catalana als nostres centres, al nostre país, s'ha relaxat. Punt 5. Durant els darrers anys, les polítiques educatives en relació a la llengua catalana han estat de 2 punts. Deixadesa i desídia. Punt número 6. La llengua ha estat i continua i continuarà, per això sou aquí, amenaçada. Amenaçada als tribunals, amb mestres i professors morts de por.
dieu, us ho he dit jo. Si un sol alumne ho demana, tota l'aula ho ha de fer tot en castellà, la matèria que ho demana. Si un alumne, una família, sol·licita en aquella aula que vol que es faci en castellà, el jutge mana que una instrumental es farà en castellà, i són les matemàtiques. Punt número 7 i darrer. Aquests darrers cursos s'ha impulsat un programa de sensibilització, no molestéssim massa, sensibilitzem, per l'ús de la llengua catalana als centres, que s'anomena usos lingüístics, amb acords de cara als centres i amb compromisos per tal que la llengua es divingui com ha de ser, real. I podria anar-ne més. Fins aquí arribo. Moltíssimes gràcies per escoltar i lluiteu per la llengua i pel país. Gràcies. Sap greu acabar-ho i sap greu no poder parlar i dir coses. Nosaltres també pel que tenim calendari de 5 anys, un altre dels 4 anys amb la nostra cançó, uns dibuixos molt bonics a punt de llibre i un de Santa Tecla. És tot el que tenim, eh? I molt i moltíssim agraïts per la teva presència. Jo penso que ha quedat clar. I a més, una altra cosa, estarà penjat demà, demà estarà penjat el blog. Vull dir que, per tant, tothom que vulgueu, tindreu tota la xerrada aquesta, igual que totes les que van venint aquí al balcó, estan vindran totes aquí al blog. Eh? Per tant, repeteixo, les... moltíssimes gràcies. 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 Avui, a part d'agrair... Us ha quedat clar. A part d'agrair a la Mercè, avui he tingut a la Mercè, que també ens ha tornat després d'uns quants dies de baixa. I també Rosa Maria, segon d'hora. Li volíem agrair a la Mercè que ens torni a venir a veure. Mercè Rivera. Mercè Rivera, moltes gràcies per l'esforç que has fet després de tot sortir i tot això i tornar a venir amb la Pili. Molt bé, Mercè. No fa gaire... Però també perquè la coneixeu, la història de la Rosa de Paper, és un poema d'Andrés, Andreu Estellés, Vicent Andrés Estellés, que parla d'una senyora que tenia una rosa de paper. Aquesta rosa de paper és una metàfora, pot representar moltes coses, però aquesta senyora va morir i la gent del poble, en lloc de deixar perdre la rosa, se la van anar passant de mà en mà. Com si fos una consigna, com si fos alguna cosa. Jo sempre he pensat que aquesta rosa de paper era la nostra llengua. Quan jo era petit, com ha explicat la Rosa, tot l'ensenyament era en castellà i tots els mitjans de comunicació eren absolutament castellans. I jo vaig aprendre la llengua castellana a casa meva, com passava a la major part de les llars catalanoparlants. Això és el que simbolitza aquesta rosa que anava passant de mà en mà. La llengua catalana anava passant de mares o pares a fills, com aquell que va passant una rosa de mà en mà. I per mi aquest significat és el mateix, que una miqueta ara tenim la sort de tenir la immersió lingüística, però també tenim en contra tots els sistemes de comunicació tan potents com és internet, les televisions, tantes televisions, que tot està en castellà o tot està en anglès, i per tant el català, si ja era una llengua minoritzada, encara ho és més. Per tant, és encara més motiu, per molt que l'escola ajudi molt, encara més motiu per mantenir, per lluitar i mantenir la lluita. La rosa de paper. Una rosa de paper, d'un paper vell, d'un diari roig del temps. Ella tenia una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, però al poble on vivia,
visqué, les mans de la gent passaven una rosa de paper. Les mans de la gent passaven una rosa de paper. Vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa perquè allò ja estava bé. Varen regirar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris, però ningú en sabia res. Era com una consigna circular secretament. Demanar per tot el poble una rosa de paper. Demanar per tot el poble una rosa de paper. Tenia una rosa de paper, d'un paper vell, d'un diari groc del temps.